Benvinguts a Identitats. En el programa d'avui ens centrarem en les festes de Santa Tecla que van finalitzar la setmana passada i en concret en dos col·lectius que hi han participat molt directament. Us els presentem tot seguit en el sumari i comencem. Avui a Identitats coneixem el programa Festa per a tothom, una iniciativa de voluntariat a Tarragona que permet a les persones discapacitades participar activament de la Festa Major de Santa Tecla. I seguint amb més matèria teclera, coneixerem el col·lectiu de persones que any rere any fan ballar l'emblemàtica figura de l'àliga, un element que enguany celebra els 25 anys des de la seva recuperació a Tarragona. Amb l'objectiu de fer participar de la Festa Major als discapacitats, va arrencar fa 20 anys a Tarragona el programa Festa per Tothom. Impulsat pel Servei Municipal de la Discapacitat, aquest programa compta amb el suport directe de l'empresa DAU. Durant els dies de Santa Tecla hem volgut acompanyar a voluntaris i persones participants del programa per comprovar de primera mà que les discapacitats psíquiques i físiques no són un obstacle a l'hora de gaudir de la festa. Fa 20 anys va néixer a Tarragona el programa Festa per a Tothom, una iniciativa que sorgia amb una intenció clara, fer participar directament de la Festa de Santa Tecla als discapacitats de la ciutat. En l'edició d'enguany, i gràcies a aquest programa que impulsa el Servei Municipal de la Discapacitat, prop de 100 persones amb discapacitats diverses han pogut gaudir amb normalitat de 15 activitats de la Festa Major de la ciutat. Aquest projecte ja té 20 edicions, neix al setembre del 91 i la idea era de facilitar la participació de la gent amb discapacitat que vivia bàsicament en la llar de Sant Salvador a les festes de Santa Tecla. Durant els primers anys del programa, la iniciativa va anar de la mà de Federació Com, una federació que aglutina associacions de discapacitats i que comptava amb la col·laboració del programa d'integració social de l'Ajuntament de Tarragona. Anys després, el 2002, l'empresa tarragonina Dow Chemical va decidir sumar-se a la iniciativa portant recursos econòmics i humans. Nosaltres vam estar avaluant, junt amb un grup d'estudiants en pràctica, quin seria el programa de voluntariat més adequat que podríem realitzar dintre de la ciutat. Una vegada ja contactat amb el servei municipal, vam integrar-se dintre d'aquest programa i per nosaltres ja és un clàssic el col·laborar amb aquest programa de Santa Tecla o Festa per Tothom. Va més enllà de la política de la companyia que té sobre la responsabilitat social corporativa o empresarial, és ja una integració d'un grup d'amics que gaudim de les festes de Santa Tecla i que difícilment ja les podrem disfrutar si no és d'aquesta manera. Des de Dow Chemical han aportat en l'edició d'enguany un total de 60 voluntaris al programa Festa per a Tothom. Aquests voluntaris són estudiants en pràctiques de l'empresa, als que se'ls presenta la possibilitat de participar en la iniciativa. La majoria d'ells es sorprenen amb la faceta que se'ls hi proposa desenvolupar. És per això que des de la DAU duen a terme tot un procés de conscienciació als estudiants. No és fàcil, a vegades, arribar amb eines de comunicació moderna per arribar a despertar la sensibilitat d'un estudiant o d'un empleat, però bàsicament d'un estudiant que fa l'últim any de carrera i que bàsicament el que està pensant és integrar-se laboralment en una companyia com la nostra o similar. És una realitat que quan arriben i els expliquem aquest tipus de programa estan sorpresos, perquè esperaven moltes coses però no aquesta. Però llavors fem la primera fase de conscienciació quan arriben i després la segona fase és quan el Romà ve i ens reuneix amb els empleats i estudiants i els explica d'una manera directa com i de quina manera ho durem a terme. Un cop sensibilitzats amb la proposta de voluntariat, es du a terme una fase d'entrenament per tal d'ensenyar als participants com desenvolupar-se bàsicament amb les cadires de rodes. I és que la majoria dels discapacitats que participen del programa Festa per a Tothom es mouen amb una d'elles. A banda dels estudiants en pràctiques, des de DAU també s'hi sumen treballadors ordinaris, sensibilitzats amb la realitat dels discapacitats. I és que des de l'empresa fan una gran tasca de sensibilització que també intenten traslladar a la resta de la ciutadania. La realitat sobre els empleats que realment tenen aquesta sensibilitat és que una mica ja han fet aquest tipus d'activitats en el passat i després tipus d'empleats que per
coses de la vida ja han tingut experiències i han tingut familiars i han tingut amics i realment ho capten. El realment difícil és arribar a aquesta altra població d'empleats que potser no reben aquesta sensibilització i que no és fàcil d'arribar-hi. És aquí on també Dow Chemical fa promoció d'aquest tipus d'activitats en els mitjans de comunicació perquè la gent a poc rebi aquesta percepció. Tot i que la gran majoria de beneficiaris de la Festa per Tothom són persones amb mobilitat reduïda, un altre col·lectiu que es beneficia d'aquest programa són les persones sordes. Entre els actes de Santa Tecla, que poden gaudir amb total normalitat, es troba el pregó de festes, que és traduït per una intèrpret de llenguatge de signes. En els llarg dels 20 anys s'han anat afegint diferents col·lectius i ara hi ha diversos dispositius que faciliten aquesta participació de la festa. Com a exemple és l'itinerari festiu interpretat en llengua de signes. Des que vam constituir l'associació, el romà ens ha ajudat molt. Ens ha recolzat en tots els aspectes i la veritat és que estem molt agraïts al romà. I des d'un primer moment sempre ens van dir que a veure si volíem participar a la Festa per Tothom i els sords són molt benvinguts i hem fet molta amistat amb altres tipus de discapacitats també. I també ha fet que cada vegada més persones sordes s'impliquin amb el Festa per Tothom, sense cap tipus de vergonya i veient que som respectats i estimats pels altres. I fa que a poc anem tenint contacte entre nosaltres i ens cuidem mútuament tots, i que cada vegada hi hagi més persones disposades a col·laborar i a participar d'aquesta Festa per Tothom. Un dels actes més multitudinaris de Santa Tecla és la processó i els membres de la Festa per Tothom hi són presents. Des de fa uns anys, puntuals a les 6:30, arriben els autocars des de la residència de discapacitats de Sant Salvador i es troben amb tot el grup que els espera a la Rambla Vella. Des d'allí van direcció al Cos del Bou, on ja és tradició que se'ls reservi un lloc a primera fila. Molts dels portants dels elements del seguici ja coneixen la ubicació dels participants del programa i s'aturen a fer reverències als nostres protagonistes. I és que gràcies al programa Festa per a Tothom, el col·lectiu de discapacitats aconsegueix formar part i ser un més dins la Festa de Santa Tecla. A poc, nosaltres mateixos hem sentit part de la festa. Nosaltres mateixos hem sentit part de la presència activa, part de poder anar els primers dies o els primers anys de sisplau, deixem-nos passar que volem arribar fins al concert, a ara amb total naturalitat presentar-se 50 cadires en un concert i tenir un espai per poder gaudir del concert, de l'acte de la processó, del passacalles, de qualsevol acte. Llavors, fins que nosaltres tampoc s'ho hem pogut creure, això no ha pogut tirar endavant. Nosaltres hem anat creixent juntament amb el Festa i ara per nosaltres és una cosa totalment normal i normalitzada dins dels actes de la Festa Major. A veure, jo com a discapacitat i resident a les Llars Sant Salvador, que és un barri que està a 4 quilòmetres de Tarragona, doncs allí ens trobaven que venia la Festa Major i era una setmana, abans que hi hagués Festa per Tothom, una setmana que passava sense pena ni glòria, perquè realment no podíem participar. Seguíem la Festa Major a través dels mitjans de comunicació, però sense cap alegria i res. Des que hi ha Festa per Tothom, ja cada any, quan ja s'aproxima la festa, ja esperem aquests dies amb il·lusió per poder participar a les festes. Al llarg d'aquests anys hem assistit a multitud d'actes. Comencé como voluntaria, pero también soy discapacitada. Llega un momento en que te integras tanto que no sabes dónde acaba la discapacidad y empieza el voluntariado. Para mí no tiene precio. Es que no sé cómo explicarlo. Yo disfruto. Y veo que también la gente disfruta con nosotros, porque también nos reímos y contamos chistes. Y mucha gente se queda mirándonos como diciendo, fíjate cómo están y lo bien que se lo pasa. Bueno, ¿y por qué no nos lo vamos a pasar bien si de eso se trata? De disfrutar de la fiesta como todo el mundo.
Altres actes que s'han programat dins la Festa Major de Santa Tecla per als membres de la Festa per a Tothom és, per exemple, la visita guiada a l'exposició de Gervasio Sánchez al CaixaFòrum Tarragona. Una visita que els permet passejar-se tranquil·lament per l'exposició, ja que la sala és tota per ells. En aquesta visita hi són presents tant les persones amb cadira de rodes com el col·lectiu de sords, una bona manera de fomentar la relació entre persones amb diferents tipus de discapacitats. Gràcies a això del Festa per Tothom, que vam fer l'itinerari interpretat a la llengua de signes, cada vegada hem anat participant més i això ha fet que tinguem contacte amb altres persones d'altres col·lectius i gràcies a la interpretació de llengua de signes també ha fet que tinguem contacte, la comunicació sigui més fàcil amb les altres persones. Perquè nosaltres la por que era és que clar, no coneixien la llengua de signes dels altres i que tots eren oients i que nosaltres érem els diferents. Llavors, clar, el fer que fos més pròxim i més fàcil ens ha emocionat molt i ens ha apropat a la Festa de Tarragona. Festa per a Tothom, més enllà d'un programa de voluntariat, s'ha convertit en una gran família. Així ho asseguren voluntaris i participants del programa, que afirmen que les relacions que es creen entre ells perduren després de la Festa Major de Tarragona. Vaig en lo que diuen voluntària, però jo el que me sento és amiga d'ells i quan surto a esmorzar a les 10, molts dies, tinc una gran alegria perquè me trobo alguns caps d'aquestos tan macos que diem discapacitats. Tot i que cada any se van afegint més discapacitats i més voluntaris i van deixar-ne uns i els altres, doncs molts ja es coneixem de fa moltíssims anys. I llavors ja som una colla d'amics. El que sempre hem dit, que més que discapacitat i voluntaris se veiem com una colla d'amics. No solament participem a la Festa per Tothom i la Festa de Santa Tecla, sinó que durant tot l'any, a nivell particular, has fet amistat amb molta gent i se trobem, un dia anem al teatre, l'altre dia anem a passejar, l'altre dia anem a fer el vermutillo. O sigui, ja és una amistat que fem que és molt maca, no? Realment això se pot fer quan el voluntariat està consolidat, quan el voluntariat passa de sentir-se voluntari i passa a ser penya, no? És el que diu sempre el romà, som la penya festiva del Festa per a Tothom. Després d'aquests 20 anys, la Festa per a Tothom ja està més que consolidada a Tarragona. Des del Servei Municipal de la Discapacitat tenen la intenció de donar-li continuïtat al programa amb el suport de Dow Chemical per tal d'aconseguir que l'activitat del voluntariat perduri més enllà de la Festa Major de Santa Tecla. De moment, però, la valoració del camí recorregut és molt positiva i des del programa Festa per a Tothom animen a totes les persones amb discapacitat a participar d'aquesta gran família. Com no pot ser d'una altra manera, nosaltres seguirem recolzant les activitats de voluntariat i com a tal sí que volem progressar una mica més enllà amb aquest tipus de programa, no tan sols dintre de Santa Tecla, sinó durant tot l'any. Com a tal, ens integrarem dintre d'un grup que promociona les activitats de voluntariat a la Generalitat, junt amb l'Ajuntament, i Dow Chemical donar el suport, com sempre, en la part econòmica, en tot allò que són transports especials i alguna despesa que pugui haver-hi, però, si més no, nosaltres el que volem recolzar és el factor humà. 20 anys del Festa per a Tothom són gràcies, sobretot, a la insistència constant del col·lectiu de volem participar activament, som part de la ciutat, una festa que no és per tothom no és una festa. I la presència activa d'aquesta gent ha animat perquè aquest programa pugui continuar durant aquestes etapes. Aquesta línia de treball, ara per ara, crec que ja no té aturada, no correm perill de que això s'aturi i com que la línia de treball ja està feta i formada és simplement seguir i ampliar activitats durant tot l'any. Volem ampliar activitats, tornar a fer-ho, que durant uns anys no hem pogut fer, i tornar a ampliar activitats durant tot l'any. Aquella gent que té discapacitat, que pensa que per raons de la seva discapacitat no pot accedir a la festa, dir-los que no, que s'animin, que s'apuntin, que participin, que som un grup i que, igual que som en grup, una vegada has agafat aquest rol de participar, pots participar de manera privada.